Unes 1.800 persones van ser afusellades durant el règim franquista al camp de la Volta. El que a dia d'avui és un solar que es troba entre la Ronda Litoral i el Port Fòrum de Sant Adrià de Besòs en estat d'abandonament. Tot i el vot en contra del PP, l'Ajuntament adrianenc ha aprovat la dignificació del descampat i també el fet de situar-hi un monument que serveixi per homenatjar els republicans que allà hi van perdre la vida, entre ells els badalonins Carme Claramunt i l'alcalde Frederic Xifré. Núria Rodríguez, bon dia. Hola, molt bon dia. Doncs diuen, Bàrbara, que els veïns de Sant Adrià del Besòs sabien quantes persones havien assassinat al Camp de la Bota només escoltant des de casa seva els trets de gràcia després d'aquests afusellaments. Així ho han explicat familiars de persones afusellades al Camp de la Bota el regidor republicà Antoni Vélez de l'Ajuntament de Santa Coloma de Sant Adrià de Besòs, ara fa uns dies en un acte que es va celebrar precisament en record a aquestes víctimes. Ara, el govern de Sant Adrià ha aprovat dignificar un espai on no només van perdre la vida centenars de republicans, sinó també sindicalistes i altres veïns d'arreu de la província de Barcelona que eren falsament acusats de rojos en temps de dictadura. A dia d'avui, accedir a aquest espai, on només hi ha un plafó del Memorial Democràtic ple de guixades, és una odissea, i és que es troba a la zona d'aparcament d'una coneguda botiga de material esportiu, a la zona del Port Fòrum. El grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Sant Adrià confia que el govern local impulsi un projecte urbanístic que faci justícia als fets que allà van succeir. Demana també la implicació d'altres administracions, com per exemple la del Consorci del Besòs. La idea és construir un homenatge memorialístic, aprofitant també l'alçament d'una passarel·la que doni al campus de la Universitat UPC amb el parc del Port Fòrum. Fem un espai memorialístic de veritat, un espai de memòria on també els familiars puguin venir a recordar i a plorar els seus. I per tant, pensem que aquí calia no només la implicació, evidentment l'Ajuntament de Sant Adrià ho hem de liderar perquè és un espai nostre, l'hem de fer nostre i hem d'estar orgullosos, però també hi ha altres administracions i altres ajuntaments que també han de posar el seu gra de sorra per fer un espai que vagi més enllà. De fet, al Camp de la Bota van ser afusellats diversos alcaldes, entre ells l'alcalde de Manresa o el mateix alcalde de Badalona, Frederic Xifré. Només hi ha constància de l'execució en aquesta zona d'11 dones, entre les quals s'hi troba també la badalonina Carme Claramunt, que en conèixer de la seva condemna va deixar escrit a la que considerava llavors la seva tieta per la fraternitat que hi sentia: «Tú ya sabes que matan a una inocente, ya sabes que no morimos nada más, dejamos la tierra». Eren paraules de Carme Claramunt, el nom de la qual també es troba amb una placa en aquesta zona. També, des d'ahir, en un altre municipi veí, no en aquest cas a Sant Adrià, sinó a Santa Coloma de Gramenet,